Va, almenys la primera. Va, fot-li. Va. Primera frase. Bueno, tu ja ho saps, Pol. Miquel, si quan dic la frase, abans de que digui les 4 opcions, tu la saps, ho pots dir. Vale. Si l'encertes, tindràs 2 punts. Però si falles, menys 1. Vale? Uf. Pam. Vale. El Pol no es va arriesgar. He de dir que Sant Feina Visual Sí? es va arriscar abans de que jo digués la frase i tot. Va encertar la frase abans de que jo la digués. Però si són 70 punts de cop, no? Sí. Però perquè li vaig dir, esta la sabràs segur. I va dir, buah, és aquesta frase de bola de drac. I sí. Collons, tio. Era la del Goku a Freezer. Això és de que tenia una bola i mirar el futur, tio. Sí. Va, la primera frase... Les frases són de mangas i animes, no en sabré ni una, eh? No, això va ser en ell. A tu no. Aquí no. Va, primera. Quan dubtis, deixa't guiar pel nas. Home! Els anells de poder, El Hobbit, un viatge inesperat, La germandat de l'anell o Rudolf. El tren del nas vermell. No, mentida, no. És la germandat de l'anell, no? No, merda, no he dit res. És de... És que, això, en la versió original... Sí, està feta... Sí, no, en la versió original aquesta frase és idèntica als anells de poder i a la germandat de l'anell. Pues en català no. I està ficada expressament per liar. Que cabron, eh? O sigui, però pilladíssim, eh? Hola, ets molt cabron. Sí, però només és la primera. A veure, aquí... És perquè pensava que un dels dos diria de listo. Bueno, és el Gandalf, però aviam... Però preguntó la pel·li o sèrie, no el personatge. Ho sé. Tu, Pol, quina dius? Jo dic la C. La C, la germandat de l'anell. Sí. Bueno, jo dic l'altra per crear espectacle. Sí, clar, perquè ara si la falles... Sí, clar. Doncs el Pol l'ha dit bé. O sigui, és de la germandat. Sí, de fet, és del tuit que vas penjar tu. Ja ho sé que és del meu tuit. Molt bé. Va, aquesta jo crec que l'encertareu. La segona, els dos. De moment, Pol 1, Miquel 0. Gràcies. Va, segona frase. Però ja sap que a mi no m'agrada la llet. És del Shin-chan, Bola de Drac, Haikyuu o Inuyasha. Hòstia. Un anime. Inuyasha, o sigui... Però ja sap que a mi no m'agrada la llet. Jo diré Bola de Drac. Per la llet calentona, no? La llet calentona. No, però perquè com que reparteixen llet amb en Krilin, a Bola de Drac, jo què sé, no ho sé. Si no contesto... Quan entrenen allà amb en Si no contestes és el mateix que contestar malament. Això no és un tipotès com al col·le que si falles te resta. No resta, bueno, no sé. No en tinc ni idea, la veritat. Això deurà ser de... Jo crec que Bola de Drac no deu ser. Bueno, dis una opció o deixa-ho en blanc. No. Ja està, ja he donat espectacle ja a la primera pregunta, ara ja no... Vol guanyar. Efectivament, Miquel, és de Bola de Drac. És de Bola de Drac? Sí. I qui la deia? És la següent pregunta. Qui ho diu? Hòstia. Krilin, Trunks, Son Goten o el Puar? Òbviament li respon al Vegeta. O al? Has dit a l'última opció? En Puar, la mascota del Yancha. Li respon al Vegeta? O sigui, és el de la llet calentona i després li diu, doncs a mi m'agrada la llet? Hòstia puta. Jo dic en Krilin, va. Jo dic en Krilin. No ho sé, no tinc ni idea. No ho sé. No, és que no ho sé. No veig molt fent aquest tipus de comentaris, saps? Sí. Molt bé, Pol. 3-0. Pleno, o sigui... Ara començarà a dir frases de Breaking Bad i ja... No, de Breaking Bad no n'he posat cap avui. Vale. Jo crec que, o sigui, he tingut bastanta llet. He tingut bastanta llet. És la veritat. Va, tercera frase. L'esperança és com el sol. Si només hi creus quan la veus, mai passarà la nit. Això és de James Bond, Harry Potter, Star Trek o Star Wars. No, de Star Wars no és. Doncs mira, jo diré Star Wars. Me la jugo. L'esperança és com la nit? A veure... L'esperança és com el sol. Si només hi creus quan el veus, mai passaràs la nit. Mai passarà la nit. I pot ser quines? James Bond, Harry Potter, Star Trek o Star Wars. Si és Star Trek, ni puta idea que no ho he vist mai.
No, ni Tots són coses que s'han doblat al català, Vull dir, I sí, segur que són coses que he penjat en el Twitter, no? No, això ja no ho sé, perquè no ho he buscat al Twitter. No, això no. Ni idea. No l'he sentit mai, aquesta frase. No? Doncs si et gires veuràs la resposta. No em cardis! Sí! No ho puc creure. Però un moment, però sortia en aquesta, el retorn del Jedi? No sé de quin pòster és. Jo sé que és de Star Wars, però el teu pòster no sé Sí, de quina. l'opció era Star Wars. Això ho diu la Leia. Això ho diu la Leia? Sí. A quina de les tres? Hòstia, ara no me'n recordo. Però Miquel, què busques? Miquel, què busques? O sigui, victòria aplastant. O sigui... No, humiliant. O sigui... Sí, 4-0. No. Va, l'última. Hòstia, això que he dit, va una mica el que els agrada, Bola de Drac, El Senyor dels Anells, Star Wars... La mare que us fa parir. Vale. Vinga, fot-li. Va. Ei, tios, quin mal karma. Això és dels joves, l'Escurçó Negre... Jove, sí, total. Vale, bé. Sí. Molt bé, 5-1. 5-1. Bueno, vinga. Ja remuntaré. Soc en Piqué en el clàssic. Mira, Ferra diu que creu que és dels últims Jedi. Sí, ja s'ha acabat, vull dir, això era al final. Sí, que el Pol pot marxar. Eren 4 frases i la pregunta del personatge, però perquè pensava que els dos l'encertaríeu, creu. És que ara, o sigui, després d'això i que haig de marxar és drop the mic. Totalment. I adéu. Sí. No, és increïble. Bueno, mai més tornaré a jugar en aquest joc. Bueno, Àlex, en la classificació, agafa la d'avui, no la de l'altre dia, que avui tinc més punts. L'altre dia eren 4, avui són 5. Però aquesta si me'ls vols sumar ja... La dada del meu punt sortirà a la llista? Sí, clar. Ja has fet un punt. Mare de Déu, haurem de remuntar-ho. Sí. Molt bé. Ara vas últim, Miquel. Gràcies, molt bé. L'important és participar, Miquel. L'important és participar. Clar. No, ara, llavors això és una manera que té l'Àlex de dir-me vine més sovint... Clar, vine un altre dia, treu-te l'espineta... Sí, és un cua. L'edat aquesta. Clar. Bueno, ja està vergonya. O sigui, donant pel sac amb tot de frases del doblatge en català durant no sé quants anys i no me les sé, és increïble. La pressió t'ha pogut. La primera t'has equivocat i... És que estàs davant del líder de la classificació, és normal. Ara sí. És normal. Estic davant del líder de la classificació? Hòstia. Bueno, Pol, estaria tu i el Sanfaina, perquè és que ell la va encertar abans que digués la frase. És coliderat. De fet, jo crec que el seu té tant de mèrit que és com jugar a una altra lliga, saps? Sí, o sigui, té un mèrit fins al punt de dir... Tu, tio, tens poders. O sigui... Clar, és que li vaig dir, aquesta l'encertaràs segur, Jiménez. o alguna cosa així li vaig dir. I va dir, no serà aquella que li diu Goku al freezer de... com era? Viuràs en un silenci? I li dic, vinga, tio. Jo remocionat li dic, no. És una de les frases mítiques del doblatge en català, que el Magori també la té. Aquesta és aquella de curar... No, de guarir, curar i no sé què, no? No és aquesta. No. És una altra. No sé. És una altra. Crec que és el mateix diàleg, però és una altra frase. Vale. Que jo, és que clar, ho va dir, bueno, pues ja està. Ja està. Tu guanyes, té la pilota, la porteria, tot. Sí. I ja està. I ara està empatat amb tu, Pol. Bueno. Jo sóc el líder però dels mortals, saps? Exacte. Abans de l'estiu, a final de temporada, a veure si ho podeu desempatar. I després hi haurà hi haurà un desempat entre els de baix de tot, diguéssim. És que de moment l'empat només està dalt de la classificació. Sí, perquè a baix sóc jo destacat, diguéssim. Tu un, la Camevan 2, la Crispeta 3 i ara el Pol ha pujat a 5. Bueno, doncs podem fer una lligueta per fer la UEFA. Sí, la Intertoto. L'Europa League, com el L'Europa League.